Poble de Muro, des de terres llunyanes dins amb una nova antiga. Els reis de l'Orient ja cavalguen cap ací, portant cofres de regals, tresors de bondat i somnis d'infants. Des de la serra de Mariola, on el vent canta Nadales, fins al cim del Benicadell, que vedula com un gegant, l'estrela dels reis davalla, per guiar ses majestats fins a aquell racó, que tant s'estimen de debò. Com cada gener des de fa 125 anys, els carrers de Muro s'omplin de rialles, música, nervis i algun que altre plor. De xiquets bocabadalls que esperen amb il·lusió l'arribada dels reis, que porten bons regals i qui sap si algun trosset de carbó. Xiquets i xiquetes, aneu amanint la palla i les garrofes i aneu assajant el tirorí, perquè els meus senyors ja venen de camí. I a vosaltres, pares, mares, avis, àvies i públic en general, només vos demano una cosa: sigueu bones persones, perquè la bondat és el millor regal. El dia 5 de gener, quan el sol es ponga per la Penyalflana i vegeu l'estrela brillant, obriu les vostres cares i els vostres cors, perquè eixe serà el senyal de que els meus senyors han arribat, i amb ells tot el que heu demanat: regals, amor i pau per a tota la humanitat.